I avui un anunci aquesta tarda que vol tenir transcendència històrica. El Parlament indultarà aquesta mateixa setmana les bruixes que van ser massacrades a Catalunya entre els segles XV i XVII. En un acte de desgreuge per als milers de dones acusades de bruixeria i assassinades, avui s'ha anunciat que es repararà la seva dignitat i es promourà que se'n parli a les escoles com el primer feminicidi contrastat de la història de Catalunya. L'acte s'ha fet per presentar el documental Bruixes, la gran mentida, que s'emetrà demà al Sense Ficció, i ha servit també per presentar la campanya que promou la revista Sàpiens. No eren bruixes, eren dones. A Catalunya es va viure un feminicidi institucionalitzat. Dones assassinades en públic, amb crueltat, acusades d'assassinar criatures, d'emmetzinar el bestiar, de fer caure calamarsa sobre els conreus. Sota aquestes acusacions, doncs, es van produir centenars, milers d'assassinats al nostre país. Cal reconèixer-ho i cal reparar-ho. Sobre el tema de les bruixes en tornarem a parlar en aquest Telenotícies a la contraportada. I avui encara, aquesta tarda, els Mossos d'Esquadra han anunciat